It's a very interesting format. It's kind of like speed dating. So you have 20 minutes to meet with the winery and taste as many wines as you decide you want to taste. And then if you decide you want to do another follow-up, you can have another meeting later. It's an interesting format, but it's very quick, very quick. Pues para nosotros realmente es conocer vinos de una zona que normalmente no llegaba a nuestro país y nos permite conocer diferentes variedades de uva que pueden funcionar muy bien en Colòmbia. En aquest esdeveniment en concret doncs ens estem centrant sobretot en Estats Units, ja que és un mercat que costa molt entrar-hi si no és per esdeveniments d'aquests per trobar nous contactes. Home, el primer és que ells venen a nosaltres i que almenys no hem d'agafar un avió, que això per les persones que ens dediquem a l'exportació doncs s'agraeix moltíssim poder jugar a casa, no? I la veritat és que està molt ben organitzat, tens 20 minuts amb cada importador, que és més que suficient per fer una introducció dels productes. Una bona oportunitat per tenir la possibilitat de sentar-te amb gent professional d'aquests països i buscar possibilitats de negoci. Contents, tenim 20 minuts en cada reunió, és una mica speed, una mica ràpid, però sí que et dona temps per donar a conèixer una mica la zona, la regió, la bodega i els vins.